Fundada l'any 1942, va néixer amb la voluntat de millorar les condicions de vida dels agricultors i potenciar la transformació i comercialització dels productes agraris produïts per totes les cooperatives integrades. 75 anys després, Unió aglutina la producció de més de 180 cooperatives de Tarragona, Lleida, Aragó, Comunitat Valenciana i Balears. Unió és actualment la primera cooperativa espanyola en la comercialització de fruita seca. Des de la nostra moderna planta de transformació de Reus, oferim una àmplia gamma de productes elaborats a partir de les millors varietats d'ametlla i avellana de la nostra terra. Unió s'ha convertit en el primer envasador d'olis de qualitat de les nostres comarques. Un clar exemple són els olis de les denominacions d'origen protegides Siurana, Oli Terra Alta i les Garrigues, que gaudeixen d'un gran prestigi tant en els mercats locals com internacionals. En el sector dels vins, Unió és líder destacat en la comercialització dels reconeguts vins de la denominació d'origen qualificada Priorat i de les DO Montsant, Terra Alta i Tarragona. El lideratge d'Unió es basa en la millora contínua dels processos i els productes. Hem obtingut reconeixement per part d'entitats públiques i privades gràcies a l'esforç que hem dedicat a projectes d'innovació. Cada pas de la cadena de valor d'Unió és essencial, des del camp amb uns fruits excepcionals, passant per l'esforç, dedicació i entusiasme dels nostres socis productors fins als exigents processos de transformació. El resultat són productes mediterranis de màxima qualitat apreciats tant en els mercats locals de proximitat com en els més de 30 països als quals exportem. Les nostres activitats es desenvolupen des d'una visió sostenible que aposta per cuidar el paisatge, minimitzar els residus i fomentar l'economia circular. En un futur, Unió té la voluntat de seguir creixent tenint en compte els valors que sempre ens han caracteritzat. Un compromís sincer amb la nostra terra i amb la gent que la treballa, i amb els nostres clients i consumidors, per tal d'oferir-los amb total garantia productes mediterranis, saludables i de la millor qualitat.